Els Figaflowers, a més de músics, s'han convertit en ambaixadors de la calçotada ballenca i ho van demostrar aquest dilluns a l'escola Les Muralles de Montblanc, on van parlar de calçots i la calçotada, que dona nom, de fet, al seu últim disc. Era una activitat organitzada pel Consell Comarcal de la Conca i l'empresa que gestiona els menjadors escolars a la comarca. Davant de més de 200 alumnes del centre i d'una cinquantena de nens i nenes d'altres escoles de la Conca que van seguir-ho via streaming, els ballencs van respondre les preguntes més atrevides dels més petits. Ells hi arribaven amb la pretensió de passar-ho bé. Bueno, no estem acostumats, però és una activitat especial, sobretot per, diguéssim, el motiu amb el qual l'organitzen aquí a les escoles d'aquesta zona. I no sabem molt bé com anirà perquè estem així una mica pues, a disfrutar d'aquesta estoneta i ja està. Bueno, el que ens preguntin és això. Nosaltres vam fer un disc que es diu La Calçotada perquè bueno, som de Valls i bueno, creiem que podíem englobar la nostra música sota aquest concepte i bueno, ja veurem el que vulguin els nens. Davant de diversos murals que els alumnes van crear per l'ocasió, els Figaflowers van respondre preguntes de la seva trajectòria musical, però també sobre aquesta tradició gastronòmica tan ballenca. La salsa de calçots la feu vosaltres, les vostres mares, o la compreu feta? En el meu cas, acostumava a fer-la la meva mare, però jo sóc competitiu i volia fer-la millor, i ara la fa jo. I com no podia ser d'una altra manera, la sessió que es va fer a l'hora del menjador va acabar amb la música en directe dels Figaflowers cantant a capella alguns dels seus temes més coneguts.